Amb motiu de Sant Jordi, volia recomanar-vos un llibre que m'ha agradat realment molt. Es diu La merla blava, de la Maria Carme Roca, i està ambientat al 1715, després de la Guerra de Successió i en un moment de postguerra molt dur. Realment és molt interessant no només per la part històrica, sinó pels personatges, on hi ha dues dones fonamentalment que estan a la part de la resistència i que lluiten contra tota la repressió i l'abolició de la personalitat catalana en aquella època. I constitueixen un grup de resistència que es diu la Merla Blava i que realment van en contra del que aleshores ja deien els botiflers. Té realment moltes connexions amb el que passa avui en dia, però els personatges estan molt ben ambientats, la situació històrica passa a la Barcelona d'aquella època i t'atrapa moltíssim com a novel·la.